molt bé. O sigui que vostè vol ser soci. Suposo que sap les condicions. Home, clar que sí. Soc lo germà BC del Carles Puyol. I aquesta és la Queque. Bé, hòstia. Següent. Buenas, soy el primo de Iniesta. Es que sí, la verdad es que sí. A veure... No pot ser familiar de l'Iniesta perquè si no t'haguessis il·luminat com el Gusiluz. Següent. Sóc el fill del Xavi. Següent. Sóc el cunyat del Martín Cáceres. No, del Winston Bogarde. No! Del Jonathan Dos Santos. No! Romerito! Següent. Soc la tieta del Keita. Següent. Hola, senyor Fletch, Vinc a fer soci al meu nebot. Ja. I com sé que vostè és soci? Bueno, escolti, però vostè no sabe con quién está tan blando, Jo sóc l'expresident Josep Lluís Núñez. Ja. I jo que m'ho crec. Escolti, los frascos, La porta de misión, indeseable. No ens ho podem permitir, Treu-lo d'aquí. Això és motiu de cese, Però no, sisplau, per favor, demano que sóc jo. Ai, des que hi ha el Cracòvia tothom s'atreveix a imitar. Següent.